coses de més volum sense enquadernar. Jo crec que la majoria del que hi ha allà és sense enquadernar, però crec que no es conserva perquè excepte textos que foren doncs, com uns gotos o uns versets que tu pots reciclar i que diguem que no tenen una caducitat immediata, tampoc tindria massa sentit que acumularen, per exemple, relacions de notícies que un parell d'anys després ja no són notícia. Per tant, no és perquè no hagin volgut inventariar coses més menudes, sinó perquè jo crec que no n'hi havien. Que o distribuirien o desfarien el paper per a reutilitzar-lo o alguna cosa així, però hi ha molt poques relacions. Molt poques. Més gràcies. Jo és que volia esperar-me a veure què contestava per si em podia ajudar, però no n'he trobat més, però tampoc n'he fet una recerca super exhaustiva. Espero que potser me puguen sortir més, eh? No dic que ens hagi buscat tots i no n'hi ha més, perquè seria molt probable que em sortiguessin més, però no l'he trobat i ella tampoc no en té, així que de moment... Jo no en tinc, però aquesta... El de 1626, la imatge, això, què és? Perquè, clar, aquesta llarga és una imatge d'un pamflet? No. Què és això? No, la imatge és una foto d'un microfilm. Ah, vale. No, jo estava pensant que s'hauria de mirar, però és possible que siga que hi hagi una activitat de traducció que potser no trobes el mateix, però si és una cosa que està corrent, també està corrent en altres llengües, és possible que hi hagi una versió traduïda, si no exacta, molt semblant, perquè al final els motius són l'ABC, no? Suposo que són bastant repetits. Sí, no ho sé. Podria ser. Jo tampoc no he tingut temps de buscar, si no he tingut temps de buscar-ho bé en català, menys en altres llengües, no? Però... Sí, però bueno, que si tens la curiositat i ho vols dir, potser pot aparèixer alguna cosa. Bé, felicitats per aquestes magnífiques intervencions que ens han desvetllat tot un món. Jo volia preguntar sobre els boixos o els gravats que encapçalen aquests plecs. Són gravats de personatges tipificats? Els has trobat en altres bandes? Amb altres motius? Jo no els he trobat repetits, però això eren imatges que es repetien molt. Vull dir, eren gravats que es reaprofitaven per a plexols diferents. I n'hi ha molts plexols que tenen el mateix gravat com a imatge. No sé si ens ho repetim. Sí, sí, són personatges, per exemple, en Lloaves Costums n'hi ha tres personatges, un que té un capell molt llarg, una dona... No té per què ser majordomes dels capellans, sinó hi ha tres personatges que ben bé no se sap què són i segurament es reaprofiten per a altres coses impreses, no? Van reaprofitant-ne, però lloc, si més o menys queda bé, posen. Està bé. Suposo que és un atractiu, ja que el compren, no? Sí. Després has parlat de macarroneres, és una paraula que no havia sentit mai. Pots més? Sí, que... No sé què m'ha dit. Que, com això, que hi havia molta gent que no sabia llegir, o això es diu, no? No sé si sap el percentatge, però molta gent no sabia llegir i la imatge també podia ajudar, no?, a vendre. I sí, macarroneres. Així ho diu? Així ho diu. Bé, macarroneres. Bueno, sí. Però com ho interpretes, llavors? El sentit, jo crec que és en castellà, no? En castellà sí que es diu això, com diu el sentit. Sí, així com xules, no? Una mica sí sentit. Com xuleta, diria jo. Ah, sí? Però potser m'estic inventant, eh? Però suposo que ve de... Bueno, que és macarrons, i macarrons és un... mitjà que hi ha Santa Comenta, la mitjà de cada banda. No sé si algú pot buscar a l'autoritat, eh? Jo ho vaig haver de buscar quan vaig fer l'edició del text, però ara mateix. Com ho diuen allà, Marc? Estic amb autoritat.
Ah, sí, el penjat de Carraixet també em volia preguntar. Sí. Vale, el penjat de Carraixet és el de Morlà, del, ah, del poema de Morlà. Ah, perquè que és València. Sí, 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 és del poema de Morlà. És, és el que n'hi ha. Sí, sí. Que n'hi ha, la lliure. Sí, sí. És a València, el Carraixet, és, tenia el... on penjaven les forques, els Carraixet, a Barcelona és el Canyet. Un barrat, un barrat. No? Ho veu com era? Brut, decidiós, en quant a més d'edat. I, a més, nom satíric que es dona als habitants de Benicarló. Au! La corona! I l'origen? No, l'origen hi és, no sé qui dic serà. Derivat de macarró. Ara sí, sí, sí. No, però macarró. Què diu autoridad? Autoridad es diu que és de pasta de harina. Sí, sí. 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 És tomado de l'italiano, no, clar. Que sí, sí. Però macarró no diu res. Macarró no diu res. Bueno, con la italiana nación arriesgado le confieso que se la han de armar con queso en viendo que es macarrón. Eso no sentit, eh? Diria que en francès el macarró és un xulo, és el proxeneta. Diria, ara, com macarró. Que hem de fer una sèrie conjunta. Però... En francès, macarrons és un tos. El poema que té ella té el sentit de braguer, no? Té el sentit de buscar brega. Si no recordo malament, el poema té el sentit de la persona que busca, de xulo, per això deia això, la persona que busca brega, que potser té a veure alguna cosa amb els italians, no sé, però això no res havia fet, això. Farem la teoria del macarró. Més, alguna teoria més, hipòtesi, que pugui continuar l'estudi. El paper que ja t'ho vaig demanar, no sé si em recordes, a la presentació que vas venir a fer aquí, a les jornades quan fer el màster, precisament, que el paper que te l'has mirat una mica, si podies establir l'origen, si hi havia alguna marca... No, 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 no he tingut temps. No tinc... Ho tinc apuntat, eh? Molt bé. Sí, sí, te'n recordo. Tornaré a recordar. Quan tornis, t'ho preguntaré. No? Doncs si us sembla, penso que ara... Tenim un cafè. Tenim un cafè i podem, doncs, fer algun comentari més. Però...